patint i tal, una gama a la llet i allò que fas trencul, cabrón. No? I no, i la conclusió és que vaig tenir ganes de fer a l'abril per fotre amb la carrera, l'aire i tot. Sí. On van enviar a Sant Climent de Sesseves i, sí, i per vindre a Tarragona el meu pare els va regalar un pernil al tinent coronel. Així de clar, si no hagués anat a l'Homo 41. L'Homo 41 és on anaven pues, els ampots, els maleantes, amb matralletes i burros i hòsties i puixant muntanyes a Lleida. I bueno, i aquesta és una mica poder. I després ja quan em vaig reincorporar una altra vegada al cap d'un any i mig a la facultat, pues, vaig fer una activitat no tan directa, sinó que vaig ficar amb l'ajuda amb el poble de Sant Carà. Això ja ha mort Franco. Ja ha mort Franco, sí. Perquè, la mort de Franco ja la vaig viure a la nit, a Tarragona, a M26. Soltat res, sempre em va tindre pues, una companyia però sense armes. Però portant el TRC10, que era una ràdio allò, que feia 14 quilos, amb una antena de 5 metres, al costat del capità. Amb cert respecte i per l'altra banda poc, per veure com decantava. No? Perquè indubtablement els militars també es van trobar en una situació, en una encreuada de collons, la transició, i ara què passa? I ara què fem? Vull dir, no, si som molt dolents, es retrataran, i si som massa tous, potser es criden l'atenció. Sí. També és una, és un, és una encreuada, en fi, no ho sé. No, l'he conegut aquí, però el que passa és que hem coincidit i m'ha donat, pues, adreces dels companys. Sí. No, el Felipe no, perquè el Felipe era un quadre. Sí. I el que vam coincidir amb alguna acció conjunta, però no es coneixia. Era superfort. A veure... Però justament ja estava organitzant el partit a l'Universitat. Jo li he donat dos noms i de seguida m'ha portat a la cua, que és el de Daniel, que és el que em va captar, que era un xaval de Porxante, que estudia matemàtica, que després va anar a la presó a València, i després el Soriano, que també era el que em va passar pues, una cosa per anar a una manifestació. Hi havia un amic que venia de l'Aragó, que després va fincar a Torcasa. Es va fincar a Barcelona, que és un que s'ha fet d'aquí. Em sona molt, però jo no li feia la cara. Sí. Jesús, anem a veure, que era un tio alt, molt alt. No, pues no. Que jo no lo vi, sí. Tot lo que le pegaba, yo no vi ni que llorar, ni que jarte, ni tío. Sí, encara, però sí. Media hora, una temporada, una temporada. Sí.
I bueno, i m'hi ha passat hores, però és complicat. Complicat. Tenia cara de més nen, eh? Li queda més la cara d'home del que tenia. Tenia cara més infantil. El retrato està molt ben fet. El retrato està molt ben fet, però no sé si és que li fica més cabell o li queda la cara més llarga. Si hi ha gent de les fàbriques i tal, ahora han quedado con la piscina de arreglando. Han tenido que meter otra vez. Otra fora, que jo tinc el permís, perdona, Antonio, que tengo que ir a ensenyar el permiso. Ensenyar la documentació.
Cipriano Martos és un noi que neix el 1942 en un poble molt pobre i passant moltes misèries a la Granada Profunda, en plena postguerra. Té molts pocs diners la seva família, tenen una casa amb un turonet i pràcticament viuen a la misèria els primers anys de la seva vida. La seva infància la passa amb moltes penúries. Quan ja és un adolescent, ell marxa a viure a Migra i marxa a viure a Sabadell. Per tant, passa de ser un treballador rural a un proletari industrial. I en allà comença a despertar-se la seva consciència política. Coneix tot un moviment obrer que cada cop és més potent i organitzat, que s'està en creixement a la zona metropolitana de Barcelona, a Sabadell, i és en allà on coneix gent que el fica en política i se milita en un partit, que és el Partit Comunista d'Espanya Marxista-Leninista, cap al 1971, i és en allà on comença les seves primeres accions antifranquistes, la part de la propaganda, llançament d'octavetes, alguna manifestació il·legal, corredisses davant de la policia. No arriba a ser detingut, a Sabadell, alguns dels seus companys de Sabadell sí que són detinguts, ell se salva, però arran d'aquestes caigudes de Sabadell doncs ha de començar a marxar, a refugiar-se, a amagar-se dels que l'estan perseguint, o per precaució, perquè la policia ha anat detenint a una sèrie de gent que ell coneixia, i això sempre és perillós perquè algun d'ells pot acabar cantant, és a dir, dient el seu nom. Ell marxa, el partit el recol·loca, primer està per Barcelona i després l'envien a Reus. A Reus arriba ell cap a la primavera del 73 i ja no coneixerà cap altra ciutat, estarà fixa a Reus. Continua militant en una cèl·lula, ja està totalment clandestí, perd el contacte amb la família, ha de tallar llaços amb tot el seu entorn, d'amistats que no són polítiques i de família. Per tant, tothom perd la pista del Cipriano, menys els camarades de la seva cèl·lula. En una d'aquestes accions la seva cèl·lula duia a terme, concretament un repartiment de material de propaganda a la ciutat d'Igualada, van anar a fer una incursió a Igualada per repartir uns butlletins a uns obrers d'una fàbrica. Doncs arran d'aquesta visita, d'aquesta acció a Igualada, la Guàrdia Civil li pren la matrícula al cotxe del seu company, del company del Cipriano, que ha conduït fins a Igualada. És arran d'això que detenen aquest company seu, que és el Pasqual Carrilero, cap a mitjans finals d'agost del 73. I és en aquest moment on el Cipriano està en perill, ha caigut el seu company directe. El seu company directe és torturat, pateix tortures durant diversos dies a la caserna i finalment detenen també el Cipriano Martos. Està dos dies a la caserna, pateix també tortures, fins que, com que continuen persistint en que expliqui coses, li fan veure un còctel Molotov. Li fan veure part del contingut d'un còctel Molotov que té concretament àcid sulfúric. L'àcid sulfúric begut amb ni que siguin petites quantitats pot provocar-te la mort. I és el que li acaba passant. Ell és ingressat immediatament en un hospital perquè l'interrogatori es cancel·la automàticament perquè ell ja no pot continuar parlant. Però com que les quantitats no han estat molt grans,
continua agonitzant durant 21 dies a l'Hospital de Sant Joan de Reus, fins que finalment mor. Mor amb unes circumstàncies ben tristes, perquè els companys de la seva cèl·lula estan o detinguts o marxen, fugen tan ràpid com poden de Reus, perquè no siguin també ells detinguts, però ningú més se n'adona, ningú més se n'entera del que li està passant al Cipriano, perquè no es fa cap mena de publicitat, la policia no ho fa públic, no surt als mitjans de comunicació, ni tan sols la seva família sap res, la seva família no sap ni on viu Cipriano. Li han perdut el rastre i ningú sap on para. Únicament se n'enteraran una vegada Cipriano ha mort. Cipriano mor el 17 de setembre del 73, en la més completa solitud, i la família se n'assabenta un dia després, la família que viu al seu poble d'origen, a Huetortájar, a Loja, a Granada, se n'assabenta un dia després i marxa corre cuita cap a Reus, almenys per assistir al funeral i a l'enterrament. Però ni tan sols llavors aconsegueixen trobar-lo, perquè les autoritats s'apanyen a enterrar-lo en una fossa comuna al cementiri de Reus, i per tant és enterrat també amb la més estricta soledat, sense que el Cipriano pugui tenir que l'acompanyi. I aquesta és la història del Cipriano a grans trets.
Thank you.
Fa cosa d'un mes, parlant a Mallorca amb un amic, em deia: si podeu fer un estat, feu-lo, però feu-lo ample i llarg i deixeu les portes obertes. La llibertat no serà completa si no és lliure la nació completa. Una nació està per damunt de resultats electorals concrets, d'analfabets que legislen sobre la llengua i de partides de corruptes que saquegen del treball del poble. I la nostra nació és la de Ramon Llull, l'Eleusies Marc, i va de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. I tenim un exèrcit, que fa 300 anys que ens defensa, i gràcies a ell no ens hem estat destruïts com a poble. I aquest exèrcit es diu cultura, i els nostres soldats són mestres, actors, escriptors, científics, investigadors, i els milers de milicians voluntaris de la cultura popular de cada poble i cada barri. I aquest exèrcit està arreu, desplegat, a punt i armat arreu dels països catalans. I amb aquest exèrcit farem de la nostra nació una terra lliure! Els forts del Ribagorça, el cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre, de la terra surt quelcom sobre natural. Lluny les mentides i els errors, lluny la injustícia i la por. És l'amor qui m'empenya a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Èlia Badia, Toni Letxa, Joan Vilalta, guanyarem també pels que ens han deixat. Per l'eix del Llobregat, pujant a Berga, se'm fa evident dels homes el progrés. Els boscos i els rius que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. Potser sí, sortim endavant, tots gaudim d'oportunitats, però mentre l'home no tingui la raó d'estimar l'indret on viu, al seu voltant jo seguiré lluitant enmig la fredor, com una flor que neix amb el de gel. Embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra lliure ser. Seguiré lluitant com una flor que neix amb el de gel. Embriac d'amor, llenço el puny al vent, per canviar